Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Benvinguts al segon programa de la sèrie que estem dedicant a fer un seguiment dels moments més interessants d'aquesta edició del Festival de Jazz de Terrassa. Un dels trets distintius d'aquest certamen és el seu caràcter calidoscòpic, que fa que doni cabuda a corrents molt diferents dins d'aquesta constel·lació que coneixem com a jazz o com a músiques improvisades. I el programa d'avui en serà una bona mostra de tot això, ja que veurem estils molt diversos. El format de trio acostuma a agradar molt als pianistes. És un format sobri i intimista, però que a la vegada propicia grans dosis de llibertat. Doncs bé, Kenny Barron, la gran atracció d'aquest festival, va actuar acompanyat pel seu trio habitual per presentar-hi el seu últim disc, The Book of Intuition. Aquest àlbum s'afegeix a la seva extensa discografia, en la que hi trobem també un reguitzell de noms il·lustres, com Miles Jackson, Stan Getz, Dave Holland o la mítica formació Sphere. Les nostres càmeres hi van ser i el concert sonava així. Thank you.
Festival de Jazz vetlla per oferir una proposta equilibrada en tots els sentits. Trobem concerts de pagament i actuacions gratuïtes en locals tancats o en espais oberts, figures internacionals i músics del país. En aquesta línia, el certamen terrassenc també vol donar cabuda als joves jazzmen que en aquests moments s'estan formant a diferents escoles catalanes. I ho articula a través de l'espai Jazz Jove Nonstop, que ja fa 15 anys que funciona. Entre els convidats d'aquest any hi havia la Big Band Rocket i la Big Band del Conservatori de Terrassa, entre d'altres formacions. Va ser una bona ocasió per comprovar l'empenta amb la que pugen les noves generacions del jazz, que fan pensar en un futur molt esperançador d'aquesta música al nostre país. Bon dia, Terrassa. Feia molt temps que jo no venia per aquí i estic molt content de tornar aquí a aquest lloc meravellós de la nova Jazzcava amb uns músics espectaculars. Jo que he treballat molt temps amb adults i amb estudiants, us asseguro que treballar amb aquests nens és una meravella i ho sentireu ara. Hem portat una mica del treball que anem fent durant el curs, perquè això que esteu veient no és una escola de música i com extraescolar, sinó la música la fem amb horari escolar, amb un programa que ja podrien fer moltes escoles per tenir una societat més culta i amb molt més nivell. Començarem. Gràcies. I farem una mica de tot. I començarem amb un tema que els que tenim una certa edat relacionem amb els Blues Brothers, però que en realitat és d'una pel·lícula i és del Henry Mancini, perquè farem una mica de tot i sentirem que fem un repertori molt variat perquè aprenguin de tot. Doncs la Big Band Rocket, arribem aquí amb el Peter Gunn. Thank you.
tot allò. Un, dos, i un. Entre el jazz i el blues sempre hi ha hagut una relació molt intensa. D'una banda, perquè tots dos estils tenen un origen comú, i de l'altra, perquè el jazz sovint troba en el blues un etern brollador d'idees. Potser per això, cada any el festival dedica una nit al blues. Aquest any, el protagonista ha estat Junior Watson. Aquest guitarrista i cantant s'ha convertit en una de les llegendes del West Coast Blues i del blues elèctric modern. I ho ha aconseguit gràcies al seu estil, imprevisible i espontani, però a la vegada sobri i elegant. Hey! Ah, woo!
to do. Raise your window, baby, because I got a wolf pack. Hey, I'll lose. I'll lose. I'll lose. Bé, doncs fins aquí aquesta repassada que hem fet dels principals concerts de la segona setmana del festival que hem volgut compartir amb tots vosaltres. Nosaltres hi tornem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Espai patrocinat per Renault, Auser, Terrassa. Hem dissenyat el Renault Talisman perquè gaudeixis de la millor experiència de conducció. Perquè sentis l'agilitat i seguretat que t'ofereix el sistema de quatre rodes directrius Ford Control. Prepara't per sentir-ho des del moment que et posis al volant. Renault Talisman. Sent el control.